acaben d'aparèixer dos homes misteriosos. Qui poden ser? Molt prompte ho sabrem, benvolguts espectadors, quan comenci el tan esperat torneig de les arts marcials. ¿Puedes comentarme qué está pasando ahí? Jorge, ¿qué está pasando? Selecta y me comenta que se está, ya abans de que s'acabe el crowdfunding, me diu, s'està fent això, te podria interessar? I falta veure si aconseguís el mínim, supos que m'interessava, clar, perquè això és part del nostre passat. I més ara, no? Més en el moment que estem travessant, cal fer coses com aquestes, no? Això se me n'echa una miqueta. Pareix que pinta bé, no? Pareix que n'hi ha voluntat de tornar a obrir televisió valenciana, no va ser molt immediat, però pitjor no pot ser, segur. Jo ho faria. Estan aquests capítols ahí. La nova sèrie també que s'ha fet. Bueno, això ja són negociacions i compres... Ja m'està darrere en plan, no, això és petita, no. En tot cas, vull dir, també ens ha servit per a que tot fora com era. Vull dir, era una ocasió molt bona per tornar A recordar els vells temps, clar. La novita sí, la novita li agradaria molt perquè si s'ho casa li agrada molt. Agraïs per esta oportunitat que ens heu donat de tornar a hablar en la nostra llengua. Que content que estic! I damunt seré pare! El doblatge en valencià ha de tornar a fer moltes coses. La principal, difon la llengua i la gent aprèn. Som fastigós, tinc un sabor molt fastigós! Meixes Branet, no Meixes Branet. És el millor imitador. Aquest que no doblem en valencià perquè no sé si sabeu què... Tot això. Sí. Ha dit que calen 5 guerrers de l'espai de Corpus? Què passa, maniata? Vull les males del drac! Per molta gent que abans no doblava i els tinc que doblar. Precisament perquè van haver de recórrer a Congoll. Ostres, què és allò? La veritat és que és com retrobar-te amb els vells amics que saps que encara que passa el temps, pues bueno, sempre estan ahí. Però el destí de la Terra està a les teues mans. Una vegada que eres el protagonista. Recorda que me dient, però on està? Que no el veig, que no el veig, que el conill està ahí dalt. No et quedes així assegut i porta-me una altra copa. La iniciativa està bé, jo crec que està tenint un cert ressò mediàtic, no? Visca Mr. Satan! Visca la bola de drac!
vídeos de xiques picants als premis? El share de la cadena va ser la punta més alta de tota la història de Canal 9. Va fer més per la promoció de l'ús social del valencià que moltes campanyes institucionals. El valencià, Renat. Voy a dar, Maleït Simi. La resurrecció de Friver. La vida fent lo que més t'agrada en aquest món, no de dilluns a divendres a Canal 9. Voleu que vos passa la cara nova? Atxu! Ui, però què és el que ha passat així? El ventre de Videl ja una nova vida. Jo vaig créixer a la bola de drac, així que ha sigut un somni. Soc baixet, però soc teu. Tot això! Els premis que donen pel campionat de bingo. Vostè que feina sí també és un premi. Els combats que duraven moltíssim. 20 camins. Sí, la justícia, sumador, sí. I què més, i què més? Que avui són les vostres vides. Ei, que avui són les vostres vides. Bueno, que avui són les vostres vides. M'agradaria tant que Goku estiguera així pel campionat de bingo. Fent la boqueta de Doraemon. Hola, què tal? La veritat és que a mi m'encanta doblar en valencià. M'ha agradat moltíssim sempre i ho trobo a faltar, Creació i destrucció, Goku. Les persones que ara teniu 30 anys aprenguereu valencià gràcies a la nostra feina i això és un orgull. No poden dir, no, és que sou 4 gats, són 4.000. S'han acabat els números d'entreteniment. És hora que comenci la diversió de veritat. Yo tengo un nebot que ara té 32 anys para preguntar-me coses. I jo li deia que no sabia i ell no s'ho creia. Esta vegada crec que et perdonaré la vida, però com no tornen la bola del drac i Canal 9... Menut, Vegeta, Son Gohan i Krillin estan fent tot el possible per vèncer el malvat Freezer al planeta Namek. I ha sigut un plaer participar en una cosa com esta, que vos ho heu currat molt bé, tot i que dir-ho, i heu aconseguit arribar al final d'un projecte com este, que era una cosa complicada i difícil al principi, que hi ha una necessitat i bueno, hi ha que donar un poc carinyo a aquesta demanda que a la fi és la nostra pròpia cultura. Tu, home! Tot això és només perquè t'han donat un! Hola! Soc Goku! Teniu l'esperit de Goku. El dit, ixa innocència, ixa bondat, i va ser... Ixa, en la sèrie, és la que jo tinc més carinyo. I a mida que se va fer major, jo... Oh, no sé què! Ja arriba un moment, si ho han destrossat tot, com ja sabeu, que funcionava la bola de drac. Fora. Sí. La gent que aprenia gràcies a Shin-chan, a la bola de valencià, fora. Sempre hem volgut fer-nos com a valencians. Jo ho tinc molt clar, veu? I ara estem en una etapa, diríem, esperançadora, no? Ja que t'agrada atacar a distància! Tinc preparada una sorpresa per a tu! Jo soc Martí, el que doblava en Son Goku, personatge com ja fa molt de temps que el portes integrat, molts capítols, també és com si no existira el temps. Recuerdo que cuando vi la serie, el niño está ahí hablando y después se pone a mirar y la serie está plena de valores. Nosotros tenemos el punto de vista occidental, pero té un motiu, la solidaritat, la amistat, l'esperit de superació, la innocència de Son Goku, l'esperit que té per lluitar per una causa justa, no sé, són valors que així també ha coincidit, no? Potser és que som vosaltres una bona generació. Es va paralitzar la sèrie, però després van vindre com unes pel·lícules. Jo sabia de la dimensió de la sèrie quan la vam començar i jo la seguia a TV3. Abans de llevar-nos Canal 9 ens van llevar a TV3. El 75-25 el van revertir. A mi que el català i el valencià no sea lo mismo diferente. En castellano i s'acabó. Nosaltres necessitem l'oportunitat de ser valencians en la nostra comunitat o en el nostre país o en el nostre confort. Tot és possible. Per a que siga possible ens falta a nosaltres i construïm entre tots algo en cap i peus. Si ho fera ho faria molt de carinyo.
me'n vaig que tinc fam. Capítulo de Reino de Bola de la Cruzeta. Álvaro, sí, azúcar, guiño, guiño. ¡Estáis tocados! ¡Esto es estupendo! ¡Qué bien os lo pasáis! ¡Qué bien os lo pasáis! Va censurar Bola de Drag y en acabant van posar Tómbola. Perquè Tómbola sí ponía esos valors tan bons. ¿Pero qué pasa? A ella le hubiera encantado que la viera. Y es que nos llevábamos muy bien. Hace cuando gustar. Güey, ¿cómo ha sido la experiencia de doblaje? ¿Bien de crowdfunding? Se nos queda botella y Estem parlant en castellà tot el rato. ¿Tenéis claro el orden? Pregúntales si tienen claro el orden. Antonio, pregúntales si tienen claro el orden. Primero, esto tengo que decirlo, tintas hasta show. No, eso ya está, eso ya está. Ponéis ahí, a partir de ahí. Ahora hacemos a partir de ahí. Ah, no te había visto, jodido. Él dice, no te había visto, Paco. Tú dices, on vas a decir... No ho sé. Un altre dia ya vi Pechita. No, Pechita. Y después ya vi, sí, acaba de arribar. Es lo mismo de antes. Vale. Vale, vamos. Entonces, acercaros al micro. ¿Quién dice esto? ¿On va vestida? Eso nadie. Nadie. Coger las frases que os he dicho. Eso es una degustación de sushi. Muchísimas gracias. Bravo. ¡Qué bueno! Vale. La destrossa que ha fet el PP en tota la comunitat valenciana se visualitza molt clarament en el negre de Canal 9. El negre de Canal 9 és el negre del País Valencià. El que us vull dir a tots és que avui, demà o després demà pugueu estar en esta web
magnífica, perquè és una molt bona iniciativa, és que Bola de Drac i tants altres dibuixos animats i tants altres pel·lícules seran doblades en valencià, estaran en valencià, en una nova RTBB pública, plural, en valencià, de qualitat, on la llibertat d'expressió i la defensa de la identitat del país està garantida. I després ve l'explosió ja, el deliri i el... Esteu preparats? Sí? Va, 1, 2 i 3.